Com et diuen? Bon dia. Bon dia. Diuen Sensi Quesada. Perdó, com? Sensi Quesada. Molt bé. I voldria preguntar-li a Josep que si en el projecte del bloc estaria a rebaixar les aceres en els passos de peatons per a les persones amb deficiència visual, que el pogueren distingir. En definitiva, per a fer un poble més accessible per a totes les persones amb discapacitat i sense capacitat. Claro. Bueno, pues això, gràcies. Molt bé. Bé, Sensi, realment això és un dels problemes importants que té Meliana. Meliana ara mateix tenim tres tipologies, a nivell de trama urbana, tres tipologies de poble. El que és el nucli més antic, que ahir, per exemple, està el tema molt malament. Després estaria a l'altre pol aquelles zones noves que s'han urbanitzat en els últims anys, que tenint encara algun problema en aquest sentit, estaria millor resolt, i després hi ha una zona entremitja que també té molts problemes. Meliana té fet un projecte d'accessibilitat per actuar en tot això. El problema és que no se destinen, no és la prioritat, hauria de ser una de les prioritats, resoldre això. Si l'Ajuntament té pocs diners per a invertir, tens una justificació. És que no tenim molts diners per a invertir i no podem fer-ho tot alhora. Que això ha passat al llarg de la història de l'Ajuntament. Hi ha hagut moments que potser molts diners per a invertir no n'hi havia i per tant no podies atendre-ho tot. Però a mi em sorprèn, per exemple, que en aquesta legislatura dels plans, de les inversions que han vingut, per exemple, de les inversions de l'Estat, dels plans de l'Estat, l'Ajuntament hagi decidit gastar-se 200.000 euros en urbanitzar un tros de carrer, com pot ser el carrer Sant Joan, que quedarà molt bonic, jo no dic que no, però jo crec que s'ha de sopesar quines són les prioritats. Jo crec que si n'hi havia inversions, per exemple, 200.000 euros, 200.000 euros donen per a molt per atendre, per exemple, aquest tema, per a resoldre els problemes d'accessibilitat. Amb 200.000 euros se podia haver actuat en una part important del poble per a resoldre aquestes coses. Jo crec que és un tema de prioritats. Si n'hi ha inversions, jo crec que és un tema de prioritats i s'han de prioritzar precisament aquestes coses, perquè ahir és un dels elements que nosaltres considerem important. L'important són les persones. L'estètica i això també, però l'important són les persones. Aleshores, si ara mateix n'hi ha un problema d'accessibilitat a l'hora de fer l'activitat normal i diària de les persones, i especialment les persones amb una discapacitat, jo crec que això és la prioritat. Un carrer més o menys bonic, més o menys estètic, que és peatonal i que això també és interessant, poder anar peatonalitzant carrers i espais del poble, però jo crec que s'ha de prioritzar, i en aquest cas jo crec que s'ha de prioritzar precisament això. I el resultat, per no fer això, és el que estem patint, i és que una de les feines que jo mateix estic fent com a regidor és fer un seguiment de les inquietuds, de les queixes, dels problemes que tenen els ciutadans en Meliana, i fas el seguiment i veus com cada poc hi ha una reclamació, una queixa d'algun veí o d'alguna veïna que ha patit un accident, que ha caigut en un clot, en una vorera, etc. Això no són casos aïllats, això passa sovint. I això és que ho reflecteixen i van a l'Ajuntament i presenten un escrit. Però és que n'hi ha molta gent que li passa i diu, bueno, no m'ha passat res, i no presenta l'escrit, però això se dona sistemàticament. Per tant, jo crec que l'Ajuntament ha de tenir en compte aquestes coses i per nosaltres l'important són les persones i, per tant, en aquest cas, el que prioritzaríem seria, per exemple, ja que n'hi ha un pla d'accessibilitat, potenciar-lo i resoldre temes com aquest.